oro o no? Aquest és el més important. Aguantarà. Programa és el migdia. Els estudiants que et volen saludar. Aquest senyor també el conec. Veniu. Aquests són joves estudiants. Què estudieu? Mineria. Molt bé. A dubtes de ganet. Ah, sí, a Sí, està bé. Bueno, sembla una mica difícil. Estaríem més a la biblioteca. No? Molt bé. Va bé. D'una situació en què tenim l'esquerra de l'Eixample i Sant Antoni amb una situació de manca d'equipaments, anem a fer una gran transformació i convertirem l'Eixample dels equipaments. Crear una superilla, això ens permet pensar l'Eixample d'una manera diferent, agrupar Maçanes de Cerdà en unitats més grans, i això ens permet dissenyar, d'acord amb els veïns i veïnes petits barris, a escala humana, més homogenis i amb nous equipaments de qualitat. Però la veritat és que aquí s'ha generat un dèficit històric d'equipaments. Es necessiten poliesportius, centres educatius, escoles bressols, ateneus de fabricació, centres de dia, centres assistencials. I per això jo crec que és important repensar com es fa ciutat en l'Eixample. I la veritat és que volem començar aquí a l'esquerra de l'Eixample, a Sant Antoni, perquè la veritat és que no comencem, això ja fa temps que està plantejat, i per tant nosaltres creiem que és important al voltant del Clínic, de la Model, del Mercat de Sant Antoni, de Germanetes, al voltant de tot això construirem els equipaments que el barri necessitava i que fa anys que reivindica. Un dels espais disponibles per la construcció d'equipaments és la mitja illa que queda darrere del Mercat del Ninot, l'ampliació de l'Hospital del Clínic i s'havia de fer un equipament, i la veritat és que quan veus això i veus les possibilitats d'aquí te n'adones que aquell espai s'ha d'utilitzar d'una manera diferent per fer-hi un parc de bombers i decidir quin equipament multifuncional doncs som capaços de posar-hi allà, i això ho decidirem amb els veïns. Comença la negociació important amb veïns i veïnes per donar forma als nous equipaments i serveis que es faran a l'espai de la Model. Hi havia un preacord que hem de consolidar-lo, en el que es deia que es faria una escola bressol, una escola primària, una residència i centre de dia per gent gran, un casal de joves, una residència d'estudiants, un memorial sobre la presó Model, un poliesportiu. Això és el que hem de ser capaços d'acordar amb tots els veïns, veure com es fa i ser capaços de tirar-ho endavant. El Mercat de Sant Antoni és un altre dels grans equipaments de l'Eixample, actualment amb una profundíssima transformació, i abordarem una reforma de la Ronda Sant Pau i Sant Antoni amb la seva confluència amb el mercat. Aquesta és una altra aposta important que dependrà dels acords que fem amb els veïns i veïnes. Estem començant a dissenyar el futur de l'illa Germanetes amb una urbanització provisional. Aquesta és la gran transformació que nosaltres assegurem pel proper mandat. Un gran canvi, un canvi que millorarà el benestar i la qualitat de vida dels ciutadans. És fer que l'Eixample de Cerdà es converteixi autènticament en un eixample pensat i dissenyat per les persones i que doni serveis a les persones, perquè al final el que volem, i no em canso d'insistir, és que fem una ciutat reconeguda a nivell del món pel seu benestar i per la seva qualitat de vida, i això vol dir estar al servei de les persones i posar-hi els equipaments que són necessaris. Jo crec que aquesta aposta és extraordinària i ens pot generar un canvi molt, molt, molt important a l'esquerra, a Sant Antoni, al final, pues, en l'Eixample de Barcelona, i que ens serveixi d'exemple per a altres indrets de la nostra ciutat.